Bona tarda. Podríem esperar 5 minuts de cortesia abans de començar, però bueno, ja són les 7:02. Ja més o menys podem anar escalfant els motors. Avui gràcies al Comú, agraïm... Sí, bueno. Primera, és un espectacle. Anem a sentir parlar amb Pep Coll, sisplau, els mòbils, com al cine, com al teatre. Si els podeu apagar o silenciar, us agrairíem. Recordo que al cicle Gaudí al Molí a vegades estem veient el cine i van sonant els mòbils i posem música on no toca. Bé, us deia que avui agraïm al Comú que ha invitat l'escriptor Pep Coll i al Club de Lectura de la Biblioteca de Poble a presentar aquest llibre que de fet el va escollir en Pep, molt ben escollit perquè és un llibre que parla de la zona i de Poble moltíssim. Llavors creiem que us agradaria llegir a molts un llibre, si no l'havíeu llegit mai, un llibre que parla des de l'any 75 fins al 2015, més o menys tot el que ha passat o tot el que s'ha pensat en aquells anys, que són moltes coses i molt importants, perquè ja sabeu, del 75 al 2014-15 el país s'ha capgirat en certa mesura, o com a mínim alguns ho desitjaven, que canviés molt. Després la realitat mai és com a tothom li agrada, vaja. Jo voldria fer una presentació no d'en Pep perquè ja el coneixeu i la seva obra també la coneixeu, molt segur que ja heu llegit altres llibres també. Malpui, que és el poble que dona inici al llibre, perquè també hauríem de dir que el Malpui és més un nom que una realitat en el llibre, perquè queda enfonsat, destruït, colgat per la muntanya. Per tant, tot i que es parla de Malpui, no és Malpui directament com a poble el protagonista, sinó més aviat les seves runes o els seus morts o els seus supervivents. Però Malpui ja hi era en altres llibres i per tant, de fet, aquest llibre en aquest tema és com una continuació. No és l'únic escriptor, hi ha altres escriptors que construeixen un espai imaginari però molt arrelat i a partir d'ahir van fent tota una narrativa. En Pep després suposo que us explicarà coses sobre aquest tema, però en Pep té aquest món, diguem així, literari que està lligat aquí darrere, a aquestes muntanyes que tenim, i a Poble, i a Pessonada, i a tota la zona aquesta, i en aquest sentit penso que és un avantatge, no, és algo que hem aconseguit gràcies a en Pep, passar la zona a la literatura, Poble, el Pallars Jussà, si voleu, passar-la a la literatura gràcies a en Pep, especialment en aquest sentit, de crear un món fictici, però a la vegada molt real, perquè en Pep no és ben bé un escriptor de fantasia, sinó que li agrada ser real, a vegades fins i tot, com en aquest llibre, extremadament real o prolixament realista. Bé, el llibre, l'any que va caure la roca, és un llibre que ens explica tot un món nostre, d'aquestes persones que vam néixer a mitjans del segle XX i hem viscut el pas de la dictadura a la democràcia i ens explica també el món vostre, jo soc de Barcelona, però el món vostre del Pallars, amb totes les idees, tots els tòpics, tot el món que heu viscut, que heu discutit, que us heu parlat d'uns i d'altres, les discussions entre els pobles o les discussions entre el futur de l'agricultura, les llegendes, mites, tot això va sortint al llibre i per tant podríem dir que és gairebé
un compendi de tot el que és la nostra i la vostra vida aquí al Pallars. No? En aquest sentit, jo ho trobo molt interessant. No? Només voldria dir una qüestió, ja per acabar i passar-li... Després ja parlarem, si voleu, preguntar coses. Al Pep també podeu, després. Jo plantejaria una qüestió que m'ha sobtat, no? És que el llibre comença, de fet, amb una gran desgràcia. És la caiguda de la roca que cau sobre un poble, Mapuí, i el destrossa i mata, no sé, 40 i pico persones. No? Queden 7 persones que sobreviuen, 7 nois joves, però la desgràcia és brutal. No? Clar, un començament així, no? Amb tant de dolor, per dir-ho així, no? Tant de pena, no? Podria ser l'inici d'una obra tràgica o enormement dramàtica, però la lectura, almenys a mi, no reps aquest sentiment, no? Sinó que és més aviat lleugera, en el sentit sentimental. Tu vas passant, vas llegint, et vas engrescant, fins i tot hi ha nivells d'humor, i al final acabes tenint un sentiment com de vida quotidiana, tot i que darrere i sobrevolant tot el llibre hi ha una gran desgràcia. No? I això potser és una cosa que li preguntaríem al Pep, no? Com t'ho vas fer per soslayar la gran desgràcia? No? Com t'ho vas fer perquè el lector pugui llegir i no estigui, diguem així, atacat de la tristesa, no? Del drama, no? De 7 persones i moltes més que han perdut els seus familiars i han perdut tot, no? La casa, els animals, perquè això també canvia una mica con respecte a nosaltres avui en dia. No? Els animals que moren en aquell Malpuí gairebé són tant persones com les persones que moren. No? Per als avis que cuiden dels animals o els fills que cuiden dels animals se'ls timen. No? La pèrdua, per tant, dels animals és gairebé tan dolorosa com la de les persones. Com a mínim, així ho presenta el llibre i jo crec que així ho hem viscut molts. No? Per tant, la primera qüestió seria com literàriament tu has manegat, no? Per portar una tragèdia o sobreportar la tragèdia en aquest llibre. No? I l'altra qüestió seria una mica el temps. No? És una novel·la, evidentment, molt llarga, té 600 pàgines, i en el temps, des del 75 fins al 2015, no sé, seran 40 o escaig anys, i això implica explicar moltes coses. Perquè, clar, els personatges van vivint, es fan grans, i tenen fills, és a dir, i dona peu a explicar moltíssimes històries, molts personatges, dels personatges centrals i d'altres que van arribant. I una mica és quina concepció del temps genera aquesta novel·la, perquè a vegades tenim diverses concepcions del temps, un lineal, van passant les coses, i una altra més aviat circular, les coses passen però tornen a passar, tornen a repetir-se. I aquesta concepció del temps a vegades està implícita en un llibre. Jo també el voldria preguntar a en Pep si es podria parlar de com concep ell el temps, especialment en aquest llibre. Perquè a vegades dona la impressió que tot es repeteix i això és molt, diguem així, pesat, molt feixuc. Viure que tot es repeteix una i una altra vegada i no res es pot fer per solucionar les coses. És una impressió que deixa el llibre a vegades, que per moltes il·lusions, moltes utopies, molt interès que tinguis per canviar, no es pot fer res, perquè el temps se te tira al damunt i tornen a començar les mateixes desgràcies que havien passat a uns altres, als antics, als pares o als avis, el que sigui. El llibre és lineal, evidentment, perquè va passant els anys, un darrere l'altre, i les generacions van passant com han de passar, una darrere de l'altra, però a la vegada les experiències, diguem-ho així, les experiències vitals de tots aquests personatges no semblen tan lineals, diguem-ho així.
I una última qüestió, ja perquè em vol a parlar, ja m'agradaria seguir parlant jo, no? Però una última qüestió és una cosa que a mi m'ha agradat molt i que ja està en altres llibres d'en Pep, no? Que té a veure amb l'extraordinari. El llibre és un llibre realista, s'explica la nostra vida, diguem-ho així, la vida de les persones aquí al Pallars, però de tant en tant, com tota cultura, té les seves, diguem-ho així, vàlvules d'escapament. Tu obres una vàlvula, surt l'aire que t'està pressionant en la realitat. És una cosa fictícia, si voleu, a vegades màgica o a vegades senzillament extraordinària, fantasiosa, però amb això les cultures s'omplen de mites, s'omplen de llegendes, i aquí en aquest llibre també surten a vegades, alguna, moments extraordinaris en la vida d'una persona o en la vida d'un poble que alleugereixen i donen molta tendresa a la història. Perquè se m'entengui, els que han llegit, penso en la dona que parla dels vencills, als morts, o del final, un dels finals del llibre, quan el contrabandista aconsegueix entrar en contacte amb la mare morta, i la mare explica coses, històries així. Això dona molta tendresa des del meu punt de vista i permet, diguem així, que obrir el camp de la realitat i donar alguna cosa que no té la realitat, que és aquesta capacitat de sentir-te lliure. Perquè una de les coses dolentes que té la realitat és que te té atrapat. No et deixa fer altra cosa que el que et mana. I si vols a vegades ser lliure, una de les maneres que té la civilització occidental és entendre el món, fer ciència, però d'això la ciència és molt petita con respecte a la vida de les persones. Sabem molt poc, ja ens agradaria saber coses, però no en sabem. Llavors, l'altra manera de ser lliure és no pensar, deixant-te portar per la imaginació o la fantasia, que no és la mateixa llibertat, però sí que és el mateix sentiment alleugeridor. Bé, no dic res més. Gràcies una altra vegada al Pep per estar aquí i anem a escoltar-lo, que és el que hem vingut. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Bé, això més que una presentació, que se'l van presentar, havia de ser, almenys, i espero que ho sigui, també una tertúlia sobre el llibre, sobretot perquè l'heu llegit i l'heu comentat al grup de lectura. I llavors, com que és un acte així obert també a tothom, doncs, en fi, jo abans parlaré d'altres qüestions literàries relacionades amb el llibre, naturalment, i en aquest cas pensava parlar sobre un objecte tan humil com són els rocs. Els rocs, les pedres i la literatura, i després ja comentaríem i respondria potser a aquestes qüestions. Bé, abans gràcies per la presentació, perquè ja has avançat també algunes qüestions, i gràcies també Miquel i el Comú de Particulars que m'hagi facilitat aquesta aula magna de la cultura que continua sent aquesta entitat. Bé, quan em van demanar un títol per posar la xerrada, doncs se'm va ocórrer això que llegiu aquí, que ja quasi no m'he escriure, o l'art de moure les roques. Bé, doncs parlaré de pedres i de roques i després desembocarem ja. Perquè també és un objecte que apareix sovint en aquesta última novel·la i també, i això me n'he adonat potser posteriorment, quan m'ho he replantejat, no en el moment en què ho vaig escriure, doncs sobretot amb les tres novel·les del mite de Malpui, diríem, del territori que és literari de Malpui.
Bé, de fet la pedra dins de la natura és segurament un dels objectes o dels productes de la natura més abundants i també el que ha tingut culturalment molts significats, és a dir, que s'ha utilitzat en molts sentits i en molts rituals. De fet, podríem dir que probablement som humans, ho vam aconseguir la humanitat, l'evolució dels sàpiens, gràcies a les pedres, que és el producte, és a dir, que abundant a la natura. Vull dir que un món sense rocs, un món tou, potser ens hauria costat més de ser humans i sobretot de guardar, de consolidar el que fem. Bé, gràcies a la pedra, doncs sabeu que es parla d'una edat de pedra, com a primitiva, que és el començament, quan es comença a tallar la pedra serveix als primitius, als sàpiens, per tallar la carn, és a dir, per fer els primers ganivets. Per tant, ens diuen, o per moldre el cereal, i per tant el que ens comenten també els evolucionistes és que gràcies a poder trinxar els aliments vam estalviar, diríem, fer servir la boca, no vam fer com els animals, que hem d'anar a buscar-ho amb la boca, i això va desenvolupar, diríem, el crani, la part cerebral, per tant que ens va créixer més el cervell. Això és el que a vegades comenten. La pedra també va servir sobretot per encendre el foc. I el foc sabeu que ha estat bàsic per transformar els metalls, per coure els aliments i per fugir del fred, gràcies doncs, a les guspires d'un determinat mineral. També és important, o potser també significatiu, que sigui un objecte utilitzat per marcar el territori. És a dir, sabeu que les primeres tribus eren tribus ambulants, que anaven d'un lloc a l'altre, que no tenien propietat privada, però al Neolític, en pic es comença a sembrar llavors i a domesticar animals, doncs s'ha de marcar un determinat territori perquè llavors ja s'estabilitza. Com es marca? Doncs amb allò que és més consistent de la natura, que gairebé com si fos eterno, perdurable, que són les pedres. Les fites, per tant, serà un element, una marca important i que imaginem que potser en principi hauria xocar també amb les tribus encara ambulants que anaven d'un lloc a un altre o que anaven, quan era hivern, baixaven a llocs més benèvols, o conduïen els ramats d'un lloc a l'altre ja, que imaginem que haurien xocar ja amb els pagesos que marcaven el territori amb pedres. Encara el marquem ara, quan anem a la platja o en algun lloc, amb les tovalloles, són una mica el territori, diríem, marcat de cada família. De fet, a l'antic Egipte, per exemple, eren especialment importants perquè amb les inundacions del Nil, doncs cada any hi havia propietats que quedaven colgades i que desapareixien, diríem, les fites. Llavors, dic això perquè amb aquella famosa escena del judici d'Horus, és a dir, del judici als morts, els pocs documents que han quedat, una de les confessions o una de les acusacions que se li feia al difunt, o que feia el difunt, diríem, davant del Déu, deia que no havia tocat fites de lloc. Era un dels pecats, diríem, a part de no matar o de no robar, era que no he canviat mai les fites. És a dir, per ampliar el territori. Bé, també les pedres es relacionen amb la fecunditat. Sembla que l'element més així referit a la fecunditat és el de l'aigua. L'aigua i el sol, de fet, són els que fecunden les plantes o
diríem, els elements indispensables per la vida. En canvi, les pedres també. Les pedres fàl·liques, com ara, és a dir, la màgia simpàtica es basa en que la semblança produeix un determinat efecte. Llavors, per exemple, la muntanya de Montserrat, els turons de Montserrat, que són turons així de formes fàl·liques, és molt significatiu, o no és gens estrany que abans ja fos un lloc de culte i que la Mare de Déu la trobessin en una cova al peu de la penya, és a dir, el significat aquest masculí femení, doncs serà un lloc que després el cristianisme utilitzarà i que canviarà, diríem, en aquest cas les divinitats. Una mica a l'esquema del mateix trobaríem, sense anar més lluny, aquí a la Mare de Déu de Bellera, a Sarroca, el lloc on van trobar la Mare de Déu, al peu precisament d'una penya que té una forma fàl·lica, i de fet la cova, el cabanot de la Verge, té així una forma femenina, i que encara recorda, això ho va estudiar sobretot l'antropòleg Violani Simorra, que ell havia sentit explicar a Sarroca que quan la canalla preguntaven d'on venen els nens, deien del cabanot de la Mare de Déu, és a dir, encara hi havia el record aquell que després es deuria, a l'arribar al cristianisme, és a dir, la divinitat que hi podia haver allà, o el ritual. Violani Simorra parla de les pedres, aquestes pedres rosoladores, és a dir, que s'hi anaven a refregar el ventre, per exemple, les dones, per ser fèrtils, relacionat amb el fet que la Mare de Déu, la imatge de la Mare de Déu, la trobessin en un lloc pendent i que s'aguantava, és a dir, que no, encara que fos pendent, doncs aquesta imatge de fusta, que encara guarden a Sarroca, doncs no queia. Bé, això ho vaig posar, aquesta imatge, a la coberta d'aquest llibre. Veieu aquesta penya vista des del costat i la cova, de fet, on troben la Mare de Déu. Vull dir que sembla que el cristianisme el que va intentar fer doncs, va ser colonitzar, en certa manera cristianitzar, doncs, antics llocs. També el ritual aquest, o el costum aquest que ja pràcticament a vegades es convertia en un joc i que aquí es conservava a Arboló, és a dir, tirar una pedra, fer colar una pedra per una determinada esquerda, i si la pedra queda a dins, doncs aquell dia trobaràs parella, o aquell any et casaràs. Aquest ritual que el feia era un ritual masculí. Els joves que anaven a Arboló, i encara es coneix el lloc on ho feien, tiraven de no gaire lluny, és a dir, que podies encertar fàcilment, i aquella esquerda doncs, encara està plena de pedres, perquè a vegades ja n'hi ha tantes que ja reboten. Però és un ritual aquest que trobem també a altres indrets. Per tant, la fecunditat, però també, curiosament, o potser no tan curiosament, la mort. Els jueus encara posen pedres, diríem, a les tombes. Per què? Doncs, a vegades hi ha diverses teories. Diuen que la pedra vol dir com un record que tu dones al difunt, que no l'oblidaràs. Però el ritual aquest també es conservava aquí fins no fa gaire. Al lloc on moria una persona, habitualment, si era vora un camí, es tirava una pedra. Ja que deien, recordo que hi ha un lloc allà al camí d'Herba-savina que es va matar casualment, accidentalment, un caçador que va intentar posar l'escopeta, se li va disparar i va morir allà, doncs que encara s'hi veu una mica les pedres. És a dir, els d'Herba-savina, sempre que passaven per allà, agafaven una pedra i la tiraven allà. Deien que s'havia de dir també un Ave Maria, o que s'havia de fer un petó a la pedra, feien alguns i la tiraven allà. Bé, i lògicament també el fet de cobrir la tomba, cobrir el sepulcre amb una pedra, amb una llosa, que de fet, en certa manera, també la pedra que cau sobre Malpuy
seria una mica com una pedra sepulcral que acaba, diríem, sepultant un món, una manera de ser, jo diria també pot ser l'agricultura tradicional, també la relació amb els animals de què has parlat. Llavors no sé si aquí apareix gaire en aquesta novel·la, sí que em va impressionar això a la de dos taüts negres i dos de blancs, que quan et comentaven, la gent et comentava el que havia passat, quasi quan t'ho explicaven, el que lamentaven molt, el que els havia impressionat molt d'aquest cas, de matar aquella família, no és pels morts, sinó per aquells pobres animals que van quedar tancats durant 3 dies cridant. Aquelles ovelles i les vaques tancades als corrals i els gossos també per allà sense... És a dir, això quasi impressionava més amb una ramaderia, amb una pagesia en què els animals doncs, tenien nom perquè eren pocs també i per tant hi havia com una relació gairebé una mica més personal de la que pot tenir avui el ramader doncs, amb centenars o milers de bèsties habitualment ja amb un número, no amb un nom. Bé, per tant, la pedra té aquesta consistència, aquesta visió també que es tenia popular de que les pedres gairebé eren eternes, és a dir, que és una cosa perdurable, doncs en fi, el diamant mateix és una pedra, no? En canvi és una joia, en canvi l'altra pedra podria ser un roc, no? Aquell acudit o aquella anècdota que explicaven abans d'aquell examen, suposo que ho haureu sentit, això potser és del professor de física i química que feia un examen als alumnes, un examen oral, i els hi repartia minerals, i amb un que no hauria ser gaire llarg va començar a mirar-la i va dir, dis-mi què és això, i va dir, això és un roc. Vull dir, el roc doncs, és una mica també una visió despectiva. Bé, la consistència també des del punt de vista religiós amb allò que fixa una determinada llei. Les taules de la llei de Moisès són de pedra, no són de fusta, perquè la pedra, en certa manera, com si hi hagués aquesta idea que no es pot esborrar. I, per tant, en certa manera, l'origen de la religió judeocristiana vindria, de fet, el primer codi seria el codi de Moisès sobre pedra. I també els musulmans, aquesta Kaaba, a la Kaaba també hi ha una famosa pedra, una pedra negra, que sembla que és un meteorit, i que sembla que ja abans dels musulmans, abans de Mahoma, ja aquest lloc de la Meca hi havia com una mena d'oasi i era com un centre també de peregrinació. És a dir, que en certa manera Mahoma o els seus seguidors van aprofitar també el lloc aquell que ja hi havia una certa devoció a l'entorn d'aquesta pedra que deurien trobar estranya. Bé, també voldria dir que les cultures que ens han deixat realment rastre important i temples són les cultures que han construït amb pedra. Vull dir això, sobretot aquestes dues grans cultures d'Àsia Menor, com són Grècia i Mesopotàmia, dels grecs tenim molt més rastres, molt més ruïnes, perquè els temples eren en pedra. En canvi, aquestes cultures que són abans de la cultura grega, a Mesopotàmia, que bàsicament per ells el material important, el material bàsic era el maó, la terra cuita, en canvi els seus edificis i ciutats s'han anat deteriorant i s'han anat desapareixent, perquè el maó en un determinat moment de centenars d'anys també es deteriora. I que de fet també els textos escrits, sabeu que els textos que es conserven d'aquestes civilitzacions és aquesta diríem, escriptura cuneïforme, habitualment
habitualment amb ceràmica, també molt més fràgil, per exemple, que la pedra. Per tant, la consistència, de fet, també és una característica o un aspecte a tenir molt en compte també o molt relacionat amb la literatura, perquè la literatura no deixa de ser també, o l'escriptura, diríem, una mena d'assegurança contra l'oblit, sobretot per les històries. S'han conservat aquelles històries que s'han escrit, totes les històries orals s'han volatilitzat. Un altre aspecte que voldria destacar de la pedra és que és un producte per la construcció. I per la construcció, diríem, en certa manera, amb una assegurança de que aguantarà. Tenim els evangelis, l'evangeli de Sant Mateu, però apareixen també amb algú altre, amb Sant Lluc, que em fa la feina que també, que Jesús li diu a Sant Pere, tu ets Pere i sobre aquesta pedra construiré la meva església. Una mica seguint això, doncs, es va construir el Vaticà una mica amb aquesta idea i les catedrals també amb pedra, perquè és allò que perdura i tota la resta de materials en comparació a la pedra es deterioren. També tot aquest ritual de posar la primera pedra. No diuen el primer totxo, sinó la primera pedra, com començar a construir una cosa, la primera pedra. Bé, una novel·la també es podria comparar amb una construcció, com també qualsevol text literari que vulgui tenir una certa entitat. Bé, en lloc de pedres utilitzem paraules. El que passa que a diferència de les pedres, que són, ja no diem infinites, però sí que són abundants i són iguals per totes les construccions, en el cas de la novel·la, les pedres són limitades, són les pedres del diccionari, que et facilita el diccionari, i també la gramàtica, en certa manera, quan doncs, la gramàtica serien, diríem, les normes per paredar, diríem, aquestes pedres. Bé, a l'hora de construir, per tant, una novel·la, jo la veig bastant com una construcció, sigui un edifici o sigui una ciutat. Al ser les pedres que tens són les del diccionari i les de la gramàtica, i per tant això fa que, en principi, cada construcció, és a dir, que hi hagi una diversitat de construccions, en principi, diferents d'acord amb la llengua utilitzada. És a dir, hi ha una barrera en aquest sentit que no tenen altres arts, que és la de la llengua. Una novel·la, en certa manera, necessita una traducció perquè sigui entesa, perquè sigui per altres lectors. En canvi, doncs, altres arts no. La pintura, per exemple, no necessita cap transformació. Bé, a propòsit d'això hi ha a vegades el debat aquest sobre si hi ha escriptors bilingües o no, o si és impossible. Bé, sembla que la construcció, és a dir, el diccionari i la gramàtica, però no només això, també el sentit de la llengua, podríem dir, és a dir, no només les normes, sinó saber trobar els recursos de la llengua, doncs és tan complex que difícilment un escriptor pot dominar dues llengües. Això és el que es diu habitualment. De totes formes, hi ha escriptors bilingües. Potser un dels exemples també que solen posar és el de Nabokov, l'autor de Lolita, suposo que us sona, que és un autor rus, però que bàsicament es va traslladar als Estats Units i va escriure en anglès, bàsicament, però escrivia en rus també, rus i anglès, ell mateix. En català potser els autors que conec, que per exemple quan han de fer una versió castellana la fan ells,
Seria el cas de la Carme Riera, que de fet és acadèmica de la llengua, per tant que escriu indistintament amb les dues llengües, o bé Sánchez Pinyol. Sánchez Pinyol també, per exemple, es fa la seva versió en castellà. La majoria d'autors necessitem algú que et tradueixi. Jo no m'atreviria a fer una versió castellana, no perquè no l'entenguis o perquè no el domines, en certa manera escrit també, sinó perquè s'ha de tenir també el sentit de la llengua, sobretot amb les expressions i frases fetes, per exemple, però també amb els registres, el que abans en deien els nivells del llenguatge. Com fas parlar, quin to té el llenguatge, si aquest renec, per exemple, pot dir aquest personatge o no, o com ho adaptes, i també com ho adaptes, a dir, no només el significat, sinó també com ho fas sonar aquella frase, ho enteneu? Potser una frase, suposem, una frase et sona molt ado, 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 suposem, no? Clar, i no pots, encara que en l'altra llengua siguin, suposem, participis, però has de sentir com sona i per tant a vegades girar la frase perquè realment no sigui cacofònic, és a dir, no et sona. Per tant, és complicat traduir, és a dir, no deixa de ser també una certa adaptació. Amb la novel·la ho seria menys que no pas amb la poesia. La poesia sí que és complicat, sobretot per la part fonètica, per la rima i pel ritme. En certa manera, el poeta que tradueix ha de ser un poeta i de fet és una versió que en fa ell, no? D'un poema. En canvi, doncs, probablement la novel·la seria, en aquest cas el gènere literari, diríem que perd menys amb la traducció. És a dir, que en certa manera pots disfrutar també, pots valorar una novel·la, en aquest cas seria la més universal en aquest sentit, probablement. Bé, per construir un edifici es necessita un solar, on construir. Llavors jo distingiria, almenys des del punt de vista del contingut, dues classes de novel·les, dic perquè després ens situem també en quin lloc posaríem l'any que va caure la roca. Habitualment la novel·la que s'entén per novel·la com una ficció, per tant com una mentida, diríem des del punt de vista de la realitat, però com una ficció, com una mentida que vol explicar una veritat. És a dir, que tot el que passa ha passat, però no ha passat, probablement, tal com s'explica als personatges i al lloc que s'explica allà, però sí que el fenomen aquell sigui un fenomen psicològic, sigui una reacció, sigui a vegades una frase, l'ha dit algú, però no el nom que tu li poses allà. Bé, aquesta seria la novel·la, diríem, he començat per aquí, volia començar per l'altre, però és igual. Aquest solar net, és a dir, que tot és ficció, doncs seria la novel·la convencional. En aquest sentit, és com em vaig plantejar aquest territori, he començat abans, el territori aquest de Malpui. La primera novel·la que vaig escriure, que es diu El secret de la moixernera, que és de l'any 88, que de fet la vam presentar aquí, imagineu-vos, fa 35 anys. Bé, doncs, jo amb aquesta primera novel·la volia parlar sobretot d'anècdotes o del món aquell de la pagesia de principis del segle XX, d'un poble petit, d'un poble molt semblant a Pessonada, però que no era Pessonada, que no ho podia ser perquè en certa manera hi passaven moltes altres coses que no havien passat al poble. Per tant, com un poble, diríem,
peculiar i amb uns personatges, tampoc si hagués sigut personada m'hauria hagut de posar les cases, hauria estat molt complicat. Bé, el problema aquest el tenen tots els escriptors que ambienten en un lloc o en una ciutat petita o fins i tot en una ciutat gran. El cas de Vetusta, amb Oviedo, del Clarín. És a dir, no posa Oviedo, sinó que li diu Vetusta. Si l'ambientes a Barcelona o a Nova York o a Berlín, habitualment no tens aquest problema, perquè ja és inidentificable. Bé, i llavors doncs, em vaig empescar un territori que em pensava que només l'utilitzaria en aquesta novel·la, que és Malpuy, per tants topònims acabats en Ull, que hi ha en aquest territori, també el Pallars Sobirà, perquè també per allà vora la Seu hi ha un poble que es diu Bellpuy, en canvi Malpuy no n'hi ha cap, és a dir, que Malpuy en aquest sentit és totalment ficció. Vaig continuar, llavors després vaig tenir ganes de fer alguna altra cosa sobre Malpuy, que és el salvatge dels Pirineus, l'any 2005, i també apareix, diríem, aquest territori que vaig crear amb aquesta primera novel·la. He fet a vegades algunes variacions, però habitualment és el mateix. Això ja dic que ho solen fer molts escriptors, és a dir, que no és pas una cosa personal meva. I finalment, el que va arribar un moment que vaig pensar que en Malpuy ja no volia dir res més, ja volia acabar, i llavors, clar, pensava com destruir el poble, és a dir, si hagués sigut un gran riu o un embassament, com el Jesús Moncada, doncs podia ser l'aigua, o bé podia ser a vegades una esllavissada, de fet ja ho és, però podria ser el foc també, podria ser molts... Però allà ho tenia fàcil amb la roca al darrere, la roca també que ja havia tingut un protagonisme especial, diríem, amb totes les altres històries anteriors. Ja dic, el salvatge, el secret de la moixernera, també un conte que després és un relat que després, en fi, també he pensat que com és que se'n va córrer aquell títol, que es diu L'edat de les pedres. Vull dir que ja hauria tenir les pedres al cap, i no ho sabia, almenys no me n'havia donat tant, potser com me n'he adonat finalment. I llavors és el relat aquest de l'home que corria més que el sol, que me'n recordo que el vam llegir aquí amb el Canut, el va llegir aquí al Rafeques, recordo que vam presentar el llibre aquí, que va llegir ell, en fi, d'una manera tal com sabia fer. Bé, que després es va convertir en una cursa de muntanya. Bé, doncs, ja amb el Puy, les pedres, després me n'he adonat també d'això, al tornar a rellegir El secret de la moixernera, que el poble es construeix gràcies a les pedres. Allà explico una llegenda dels moros que habitarien a baix i dels primers habitants que habitarien a les coves, a les esplugues, que se'n diuen, amb aquesta penya, i que llavors per derrotar que els cristians van començar a tirar pedres cap baix, a estimbar pedres que li servien com a arma, i que llavors els moros es queixaven i un els va preguntar com es diu aquest poble d'aquí baix, i un volia dir malparits, però no ho va acabar la paraula i va dir malp, ui, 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 i de dalt van sentir Malpuy i llavors li van posar aquest nom. Bé, una toponímia així popular, però que també orientada, diríem, amb les pedres. Bé, abans de reprendre ara, o ja de quedar-nos amb aquesta novel·la, parlo també de que el sistema més habitual
d'una novel·la, com ja havia començat, és un solar. Bé, aquest seria un solar sense ruïnes, ja ho he dit, si agafes elements, però agafes elements que han viscut altres persones. És a dir, en certa manera no podria posar que és una novel·la basada en fets reals, tot i que avui s'està abusant molt d'aquest tòpic perquè ven això. Diuen, gairebé tots els llibres hi posa basat en fets reals. Bé, una novel·la realista sempre et bases en fets reals, és a dir, sempre agafes personatges o agafes anècdotes de la realitat. Potser amb ciència-ficció, potser no tant, però almenys amb la novel·la realista, i encara que sigui novel·la històrica també, sempre agafes, diríem, aspectes de la realitat. Ara, ho pots fer a vegades novel·lant uns fets. Això seria també una segona novel·la. En aquest cas, jo ho compararia que amb aquest solar, en comptes de ser un solar net que pots construir el que vulguis, et trobes un solar amb ruïnes. Hi ha unes ruïnes allà. Suposem, doncs, hi ha un poble amb ruïnes. Hi ha Herba-savina, per exemple. I tu el que intentes allà, amb aquesta mena de és reconstruir el poble. És a dir, un poble en ruïnes, o bé un jaciment amb ruïnes, el que faria un científic, un historiador o un arqueòleg, seria estudiar tot el que troba les ruïnes i els documents, i no diria res més. Això seria el treball científic d'aquell poble, el que va passar en realitat allà. Però un novel·lista el que fa és allò que critiquen els arqueòlegs, és reconstruir. És dir, aquest edifici el vull reconstruir perquè si pogués viure gent una altra vegada, o que pogués imitar com podia ser abans. Clar, per fer això l'has de falsejar, perquè tens molts detalls, tens molts elements, però no tens els interiors, com ara. I per tant, les persones que poses allà potser sí que hauran estat allí, però també els falseges, en certa manera. És a dir, uns fets o una vida que avui s'estila molt això de fer biografies novel·lades. Agafes la vida del personatge, però la fas viva, també li fas dir coses que potser no va dir mai o no tens documents que les va dir, però aquell personatge és viu o aquest edifici és viu i llavors pots emocionar a la gent, la pots sorprendre. En canvi, amb un estudi històric o periodístic, allò està molt bé, és tot real, però és molt fred. Per tant, el Dos taüts negres i dos de blanc seria com una reconstrucció, que moltes vegades la reconstrucció ja es converteix o ja apareix com si fos tot el que va passar allí. Si ho comparem així amb termes més arquitectònics, seria totes aquestes teories de reconstrucció dels edificis. Si aneu a Carcassona, per exemple, us diran que és un poble medieval molt ben conservat. Bé, molt ben conservat no tant, perquè l'arquitecte aquest francès, Viollet-le-Duc, es va inventar moltes coses allà, aquestes teulades amb caputxa, negres, com ara allò eren torres mig esfondrades, però clar, ara ja sembla que allò ha quedat com la Carcassona medieval. Sobretot al cap de 100 anys o així, allò ja sembla que forma part d'allà. Potser el cas català potser el més representatiu seria Ripoll, el monestir de Ripoll, que es va pràcticament reconstruir tot, almenys l'església i el claustre no quedava gran cosa, el porxo sí, i avui ja has vist com si anessis a veure una església medieval. Allò va ser reconstruïda. Bé, si us hi fixeu amb l'església veureu pedretes petites a baix o pedres no gaire grosses perquè es va fer amb aquest sistema. Bé, doncs dos taüts negres i dos de blancs seria això, un edifici
o un poble reconstruït, però intentant, és a dir, comprometent en certa manera amb el lector que els personatges i el que ha passat bàsicament és allò, però després doncs, que hi ha una certa salsa o hi ha una certa... Per això al final doncs, habitualment se sol posar, i jo ho vaig posar també, doncs, quins elements, què hi havia de realitat i què hi podia haver de ficció. Vaig pensar que seria millor posar-ho al final quan ja el lector ho hagués llegit tot, perquè si no ja ho llegirà d'una altra manera. I el que intentes en una novel·la és que sigui creïble, i per tant no li pots dir a mig capítol, a partir d'aquí doncs ja no sé el que va passar. Això en tot cas ho diria un historiador, ho diria un periodista, potser que fes un treball sobre això. Bé, passem doncs al llibre. Abans, ja acabo amb les pedres, que he començat abans, ja que el Cisco aquí, el Cisco Farràs, bé, explica o diu o s'enorgulleix que de la mateixa manera que Salvador Espriu té un famós poema que diu he viscut per conservar-vos els mots, per recordar-vos el nom de cada cosa. Llavors el Cisco, reblant aquesta frase, diu, doncs el que Espriu va fer amb els mots, jo ho feia amb els pots, amb la col·lecció de pots. Bé, m'afegeixo jo també amb aquesta d'això, jo diria que una mica ho he intentat amb els rocs. No diríem salvar els rocs, perquè els rocs se salven, no es cal salvar. Els tires en un lloc i allà continuen, i si els tires cara amunt els tornaràs a trobar, els has de tirar cara avall si els vol trobar. Però sí, almenys potser donar-los una certa dignitat, que tenen una certa dignitat, i vaja, penso que amb el roc de Pessonada, doncs que més aviat a mi em sembla que els veïns el veien com una amenaça o com una, no dic vergonya, però sí una cosa que més aviat feia nosa i que també amenaçava, doncs a vegades llegint un llibre o bé, en fi, anant-hi, doncs ja ho veus d'una altra manera. No és que potser ho valoris molt, però almenys els hi dones un altre significat. Bé, doncs passem ara, podria, i de fet, sí, encara ens queda almenys mitja horeta. Per comentar l'any que va caure la roca, ja dic, jo en principi, després de 30 anys del mite de Malpui, doncs volia acabar, almenys amb aquest sentit de que el poble Malpui ha desaparegut, amb el sentit de Malpui com a representant d'una determinada agricultura tradicional. Encara que ara continua existint amb el Poble Nou, el Malpui actual ja no és el mateix, diríem que queda enterrat sobre el sepulcre aquest que ha estat la penya. Bé, potser començo una mica per les qüestions que em plantejaves. Això de començar per la tragèdia, que deies que era molt fort, o el drama, no? Bé, en certa manera també és que una novel·la, més que el que dius, és la manera com ho dius. És a dir, de fet, una novel·la tampoc, perquè a vegades hi ha una mica aquesta idea de que un gran fet o un gran personatge és una gran novel·la. I no, una novel·la és com ho expliques en paraules. Perquè hi pot haver persones... És a dir, a vegades hi ha aquesta idea de que una novel·la, per exemple, ambientada a Nova York, suposem, o ambientada, no sé, doncs al Pirineu, ara el Pirineu ven molt, doncs mira, faig una novel·la, ambientaré la Vall de Boí. La Vall de Boí ha de ser bona, no? O Aigües Tortes, perquè no té res a veure. Una bona novel·la pot ser, doncs, no sé, una granja de porcs a la Noguera. Grangers. Depèn de com
O bé una història que te l'expliquen, quan et diuen també explica'm aquesta novel·la. És com quan expliques un somni, que habitualment és molt avorrit sentir algú que t'explica un somni, perquè tu no te'l pots imaginar. Ell sí que ho ha viscut, però el que ho sent no li fa res. Doncs una novel·la una mica el mateix, perquè no és el que hi passa, sinó la manera com allò està explicat en paraules, és a dir, l'estil. No? Llavors, per tant, depèn de quin estil, quina actitud hi poses. En aquest cas pot ser el que em vaig plantejar, que és l'estil potser que domina allà. Al llibre hi hauria com dos narradors o com dos, diríem, tons narratius, uns capítols que hi ha al nosaltres, que vol dir una mica, és una veu generacional, és una primera persona plural que la pots utilitzar molt poc. Jo la vaig començar, tampoc em pensava que em podria aguantar fins al final, però almenys ho vaig començar, que és quan si són 7, quan almenys són 3 o 4, parla nosaltres. Però clar, tota la novel·la amb nosaltres no podia aguantar perquè una novel·la bàsicament és la vida interior. Llavors aquests nosaltres tenen una visió d'uns determinats sentiments que tenen junts, però cada un és diferent. I per tant, si cada un és diferent, necessitaves també els capítols aquests en què focalitzes l'acció. És a dir, que el que llegeixes és allò que veu un personatge, tot el que veu un personatge. Una tercera persona, aquí també es podria discutir com és que vas posar tercera persona i no primera persona. Bé, perquè la primera persona hauria d'identificar el qui ho diu, el qui ho escriu en aquest cas, no? I per tant hauria de ser, és a dir, si en una novel·la com ara aquesta, que és una novel·la coral, coral vol dir que hi ha molts personatges, que se centren molts personatges. Si fas 7 primeres persones, totes parlaran igual, enteneu? És molt difícil fer parlar diferent a 7 personatges i per tant i tampoc controlaràs la narració com si ho fas en tercera persona, que vol dir que hi ha un personatge que diu el que veus i el que penses, i en una primera persona hi haurà coses que les penses però que no les diries també, perquè és una cosa molt secreta. Vull dir que vaig utilitzar llavors, i ja ho avanço, una mica per si surt, aquests dos estils, capítols amb el nosaltres i després capítols amb la tercera persona focalitzada. Bé, el temps és bàsicament lineal, que em comentaves, és a dir, l'anada a la discoteca i després tot el que va venint. El que passa que hi ha els flashbacks aquests, sobretot potser amb els personatges, perquè clar, un personatge sovint necessites la seva infantesa, també coses que ha viscut abans per, en certa manera, fer-lo creïble o dibuixar el seu caràcter. I en aquest cas m'interessava també perquè els personatges arrosseguen, en principi, quan cau la roca, sembla que aquests joves tenen com la sensació de que ho han esborrat tots els prejudicis que tenien els vells. I en canvi després es troben, sobretot quan estan també una mica alegres amb aquella trobada trem, que es comencen a insultar i en certa manera a retreure's no el que han fet ells, sinó el que han fet els seus pares, no? Perquè de fet ho porten a dins també, per tant s'havia de tirar enrere llavors, és a dir, el passat, i el passat continua planant, diríem també, sobretot per la qüestió, pel tracte que tindran amb els morts. No? Bé, i finalment el món fantàstic, que em dius, de barrejar el món aquest amb aquesta fantàstica. Bé, al final, seria potser el final, perquè
perquè les històries fantàstiques que poden sortir a dins és perquè l'expliquen algun personatge, no? Allò que deies dels vencills ho explica doncs, un personatge que ve de la Vall Fosca, em sembla que, si no recordo malament. És a dir, que allò que els morts no s'obliden així com així. Clar, aquesta vella té una mentalitat, per altra banda, molt pròpia, almenys de la cultura occidental i pot ser de tota la humanitat. El fet que els cadàvers, els difunts, tenen uns drets, un dels seus drets és que se'ls ha de vetllar, en certa manera, doncs un dia o dos, això també diran alguns, potser per raons higièniques a vegades, perquè realment estigui mort, no? Deien abans també, i uns rituals, i se'ls ha de fer uns rituals. És a dir, no pots actuar amb un difunt com amb un animal, no pots maltractar un cadàver també. Això apareix bastant, sobretot amb els nostres orígens, amb la cultura grega, no? Antígona vol que s'enterri un germà que ha caigut, diríem, amb els perdedors, que el que ha caigut amb els guanyadors, al qual el dictador li fa un gran homenatge. Per això després Espriu, passada la guerra, quan no pot publicar, escriu una Antígona, perquè la guerra civil va ser una Antígona amb aquest sentit, no? És a dir, que els republicans afusellats van quedar a les cunetes i a les fosses comunes, i els altres doncs, van tenir grans honors i cap al Valle de los Caídos i així. Vull dir que Bé, això a propòsit de la fantasia aquesta, no? Que els morts tiben, si no reben, avui diuen, en fi, això que es diu també avui, no? Que s'ha de fer el dol, vol dir que també has de passar un temps, en certa manera, com que et puguis reconciliar doncs amb ells. Sembla que determinades cultures, i no tan llunyanes, per exemple els gitanos, almenys abans, doncs el difunt el vetllaven durant 3 dies i se li confessaven, perquè doncs, en certa manera li demanaven perdó per quan l'havia no fes, en certa manera es descarregaven amb ell, diríem, i després el sepultaven, però no allò liquidar-lo, diríem, com dirien ells que fem els paios. No? Bé, potser el món més fantàstic apareix l'últim capítol, no? El del contrabandista. Bé, l'últim capítol, també us dic ara sense cap d'això, doncs, que no l'havia escrit al començament, és a dir, que la novel·la acabava amb el cimentiri cantant l'himne del submarí groc, no? És a dir, fent-li el comiat. El que passa que després, doncs, allò que vas pensant i penses que potser d'alguna manera podries explicar també el que va passar al poble. I llavors sí que és fantàstic, però també ho pots interpretar com una al·lucinació que té el contrabandista, com una al·lucinació forçada per ell, perquè ell també es vol reconciliar amb la mare, per tant li agrada que hagués passat tal com passa allí. Per tant, en aquest sentit tampoc seria fantasia, o bé el lector tampoc li cal, diríem, creure-ho així. Molt bé, doncs ara potser sí que passem a fer algun comentari o alguna pregunta sobre l'any que va caure la roca. Vols continuar, tu, Enrique, o hi ha algú que jo tingui ganes de dir alguna cosa? Sí. Joan, digues. Sí. Sí. Sí, ara els arqueòlegs es somien amb una pedra roseta sobre l'Ibèric, que de fet no l'han pogut
no saben el que... És a dir, saben l'alfabet, saben llegir-ho, segons diuen, i en canvi doncs no el saben interpretar, que diuen que quan ho descobreixen, sabeu que l'ibèric bàsicament tenen textos amb ceràmica i després amb ploms, amb planxes de plom, que quan ho puguin trobar, diríem el desllorigador, que de fet amb la cultura, amb els jeroglífics, va ser en Champollion, sembla que li deien, bàsicament la cultura o aquesta afició per l'antic Egipte comença amb Napoleó, que s'emporta tots aquests arqueòlegs i científics a Egipte, i doncs al Champollion aquest es veu que els noms, quan apareixia un faraó en un text, apareixia com en una rodona, com en un encerclat. Llavors, sabent que allò volia dir Ptolomeu, doncs a partir d'aquí van anar veient les redonetes, els noms, qui podia ser, i a partir d'aquí, com que estava a la Pedra Roseta, em sembla que està amb tres llengües, el grec, el copte i després el jeroglífic. Sí, gràcies també és la pedra fonamental dels arqueòlegs, en aquest cas la Pedra Roseta. Sí, què més? Sí. Bé, a veure, per la primera pregunta, per la primera qüestió, la de la llengua, això de fer parlar la gent. Clar, la novel·la vol ser literatura, per tant, no copia exactament el que diu la gent, perquè si no seria avorrit també.
o no seria. És a dir, vol fer literatura, la literatura per tant és un art, per tant sovint ho has de manipular, ho has d'agafar, ho has de canviar. Vull dir, tal com parla la gent pot ser una guia, però no exactament. Després també la novel·la, bàsicament quan escrius una novel·la vols comunicar, i vols comunicar no només al Pallars sinó a tots els catalans, i si pot ser, si es tradueix, doncs en fi, a tot el món, no? Almenys al món occidental. Llavors, per tant, el que és de procurar és que la pugui llegir exactament igual, diríem, un català del Pallars, almenys des del punt de vista lingüístic, que la pugui entendre, perquè aquí et farà molta gràcia. Com ara això m'ho vaig estar plantejant, i a vegades hem tingut també alguna polèmica amb gent així molt defensora del pallarès, no? Perquè, clar, dius, en fi, en comptes de roia, posar roja. Això, clar, aquí ens farà molta gràcia i tal, però i un senyor que llegeixi Barcelona o bé a d'això ja dirà que aquest sembla aquí que vol marcar, no? Sembla que ha de ser assequible i no ha de sorprendre gaire la llengua tampoc, és a dir, ha de ser entenedora. Per tant, jo una mica el criteri que tinc i que vaig agafar ja des del Secret de la Moixonera, en certa manera, tot i que al final em sembla que posa un lèxic, però després ho he deixat córrer perquè penso que el que s'ha de salvar realment del pallarès són determinades paraules que ara ja són al diccionari. És a dir, jo quan vaig publicar, per exemple, El Secret de la Moixernera, el diccionari normatiu era el Fabra i per tant hi havia el perill, que encara vaig topar amb correctors que em deien doncs, aquesta paraula, bé, que no era catalana. Bé, una mica el meu criteri és que aquelles paraules que realment, encara que no siguin al diccionari, que ja dic, avui hi són, avui agafeu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans i trobareu, no sé, verbs tan, com ara el verb esquerar i esquerar-se, no? Tan ric, no? Perquè té tots aquests significats d'una planta o d'un nen petit, doncs ara hi és, llavors no hi era. Llavors a mi em sembla que el que hem de salvar de la llengua són aquestes paraules, però posar-les al diccionari general que es pugui utilitzar tothom, i també les expressions, que en certa manera és la salsa, és el que s'està perdent a la llengua, les frases fetes, que encara que un lector de fora no l'hagi sentit mai, pel context ho entén. I com que les frases fetes habitualment el que fan és exagerar, quantificar, en certa manera, aquell adjectiu o bé aquell verb. Per tant, encara que no l'hagi sentit mai, no sé, ets més ruc que un arreu de rucs, que al mateix temps hi ha aquestes erres que fan, és a dir, no només és el significat, les frases fetes, sinó també a vegades és la fonètica. Doncs a mi em sembla que és el que val la pena. I ja dic, una novel·la vol ser o té pretensions de ser llegida com més gent millor. Per tant, has de vigilar de no entrebancar, diríem, altres lectors. I després, què més m'has comentat? Sí. A veure, si hagués fet una estructura més que tradicional, si agafeu una novel·la al segle XIX, habitualment sí que primer comencen amb descripcions llargues. Doncs no haries avorrit el lector a les primeres pàgines, que és quan l'has d'enganxar, perquè avui també més fàcilment es desenganxa la gent, ho fem tots, també ho veus. Una novel·la o un llibre, doncs habitualment a les primeres pàgines ja veus si, encara que escrigui molt bé, però potser veus a vegades que el to que té allò o l'estil que no t'enganxa i per tant doncs la deixes. Hi ha moltes altres coses que et poden atraure i sorprendre. Per tant, el primer, i sobretot el primer paràgraf és important també, que en certa manera ja
ja crees també una certa expectativa. Habitualment les primeres frases són les últimes que escrius. I després el que has d'anar regulant és els canvis i les sorpreses, intentar enganxar el lector per altres motius que no siguin precisament aquest. No? Això és això que diuen els girs, no? Que a vegades al bestseller això es veu massa, que no sé, hi ha bestsellers que cada 5 o 6 pàgines el protagonista està en perill de mort. Això que saps que no el mataran al final, ja saps que no, que ho sobreviurà, però com si el lector o doncs això dels crims, aquestes novel·les d'assassinats múltiples, no? Que com si necessitessis cada 20 pàgines doncs, un crim perquè el lector el pogués tenir enganxat, has de matar amb algú i has de buscar una víctima per anar-lo tenint, li has d'anar donant carnassa, com si diguéssim. Jo penso que has de respectar el lector, sí que hi ha d'haver girs, però girs en certa manera versemblants, és a dir, no sobtats, no facis canviar el personatge, vigila el que li fas fer. Clar que també el que és cert és que quan arribes al final et replanteges els personatges, això també és evident, que ho reescrius. Bé, aquí com ara el que vaig canviar, com ara aquí al final, a vegades també això ho canvia, suposo que sortiria aquesta qüestió, també el títol. Jo el títol que m'agradava més és Hotel Muntanya. Hotel Muntanya, ja ho havíem comentat amb tu, Cisco, també. El que passa és que, clar, Hotel Muntanya potser no enganxa el lector. Això és el que et diu l'editor. L'any que va caure la roca, que no em desagrada, però potser ja li dius massa coses al lector i potser no cal. En canvi, Hotel Muntanya, que li vaig posar muntanya no perquè fos a la Pobla, li hauria posat igualment, perquè això de la muntanya ja té tot un cert significat i el fet que això de provisionalitat, l'hotel, sempre és un món provisional, i després muntanya, també el sentit que té això de la muntanya com a lloc on estàs en contacte, doncs potser amb més esperits o amb l'imaginari, i tenint en compte que ells es passen aquesta temporada al tercer pis de l'Hotel Muntanya, és a dir, al cim, en certa manera, tenen tot aquest món. Per això m'agradava molt aquest títol. Potser, no sé, si hagués sigut un autor, no sé, que surt a TV3, per exemple, és a dir, que ja no em caldria llavors, potser, i potser li hauria discutit, però clar, doncs quan de fet no estàs gaire a les xarxes socials ni surts a TV3 ni estàs gaire posat als diaris, també necessites a vegades enganxar el lector amb altres recursos que potser no t'agraden tant. Bé, què més? Sí, digues. Sí, em vaig plantejar quan la feia caure la roca. És a dir, quin era el moment més propici que la roca caigués. Si era com ara amb la guerra, per exemple, també em vaig plantejar al segle XXI, el començament, de dir, tothom deia que començaria una altra cosa, el canvi de mil·lenni, no? Però llavors, pensant sobretot en una utopia, que hi havia algú que volia construir una utopia, doncs em va semblar que aquell moment, el de la transició, com es va viure sobretot al començament i com
podia afectar, diríem, amb els pagesos aquests, amb aquests joves, no? Que de cop s'han trobat que allò que per ells era un privilegi, els hereus, no? És a dir, que es poden quedar a casa i que eren amos únics de les propietats, en un determinat moment el món gira i allò es converteix o es pot convertir a cara d'ells a una certa servitud, perquè tu t'has de quedar a casa, no et pots moure i per tant que es veu, i sobretot perquè ells no poden fer tampoc doncs, el que volen, el que farien, potser doncs, amb això d'unir les terres, canviar tots els productes, etc. I per això em va semblar aquell moment doncs, que podia ser el moment més apropiat. Sí, intento reflectir. Jo ho vaig viure en els primers anys que estava a la Pobla, per tant els tractors, ja recordes, Joan, doncs que ho van viure amb molta il·lusió, no? El moment aquell. No? I llavors, per connectar-ho doncs, amb la transició i sobretot doncs, amb el nou poble, en fi, amb aquestes esquerdes que apareixen més tard, no? I encara potser arrosseguem, no? Amb això de la sedició, potser també és una esquerda que quedava del segle XIX, potser dic, i segurament en queda encara moltes d'altres. No? Sí, digues. Quin vas dir que era el professor? Sí. Sí, l'altre també, el que vaig parlar. Sí. Àngel Mazota es diu el que vaig parlar, sí que encara viu a Lleida, vaja, és no. Sí. Però això és una mentida que intenta explicar veritats, el que comentava abans de la novel·la de ficció. Què més? Sí, digues. Bé, si això ho vas trobant a mesura que t'hi vas posant. Vull dir, tampoc és que se m'acudi tot el mateix al començament, però almenys a mi em passa, hi ha altres escriptors que diuen que no, hi ha novel·listes que diuen que no comencen a escriure una novel·la, per exemple, fins que la tenen tot al cap, com si fos un jugador d'escacs, no? Que ho té tot previst, ja com... Jo, en canvi, he de començar a escriure perquè es vagi desplegant i perquè se't vagin acudint coses. Quan els tens a l'hotel, llavors se't va acudint potser altres sortides que no hi havies pensat abans. És a dir, almenys el meu cas,
I també molts altres escriptors també m'ho han comentat, això. És una mica com, hi ha un acudit d'un boig, abans explicaven acudits sobre bojos, avui potser els trobarien políticament incorrectes. Bueno, total, un manicomi, un boig que escriu, l'altre li diu, què escrius? Diu, escric una carta. I l'altre li diu, a qui l'escrius? Diu, me l'escric a mi. I diu, i què et poses? Diu, oh, no ho sé, encara no l'he rebut. Bé, doncs, escrivint passa una mica el mateix. És a dir, que a mesura que vas escrivint, et va sortint el que vols dir, entens? Però si no comences, en certa manera, això de dir tinc una novel·la al cap i l'escriuré, comença a l'escriure perquè primer al cap no li pots tenir tota, pots tenir un resum de la història, però després potser veuràs que aquest resum no serà, se te n'anirà cap a un altre lloc millor, en general, perquè si no sempre pots tornar al que havies previst. Però si no comences, vull dir, no... Dic això a propòsit que deies de l'hotel. Sí, també és a dir, perquè en certa manera allò que era miserable ara és seu. I quan una cosa és teva no és tan miserable com la veies quan era d'un altre. És a dir, la valores i la veus d'una altra manera. També potser es pot intuir, no es diu, però també es pot intuir, és que ells, en certa manera, els hi fa por marxar també. És a dir, encara que diguin que no, però els hi fa cosa també. Per què? Perquè ja no tenen els estudis com tenien... És a dir, a fora hauran de ser Mossos i allà seran amos. I per tant, també en certa manera estan diríem, això que diem aquí, aquesta paraula, engorronits, no? A casa, i llavors doncs, encara que no ho diguin, però en certa manera doncs els hi fa... Haurien de fer també un esforç, potser, i més, bé, jo penso que és bastant versemblant que es queden, perquè també després el dolor que passen entre ells aquells dies, allò els uneix molt, no? entre ells. Allí el que em vaig plantejar també al començament és el ser tot nois, de no haver-hi personatges femenins. Però clar, si posava allà una pubilla, no? A mi em sembla que es destarotava. És a dir, que l'any 75 posar una dona allà, fos hereva, segur que s'hauria embolicat amb un d'ells, o entre dos, és a dir, no hi hauria hagut la coherència aquesta que hi ha al començament. Per tant, el que vaig fer, intentar després, de seguida, buscar dones amb caràcter, per compensar. Vaig trobar aquestes dues, la Cati, que és una dona que mira el comerç i tal, que mira el futur. La Cati sempre pensa en una cosa que un dia posarà un negoci, i després la Genoveva aquesta que mira el futur, el passat, enganxada al passat, però també amb molt caràcter i que marquen, diríem, en pic apareixen, ja marquen, en certa manera, el grup. Bé, què més? Bé, ja al final, potser el nou poble, doncs ja potser l'enfrontament aquest ja és un... De fet, el que volia és que al final hi hagués el pagès que s'ha quedat allà, que ha aguantat ferm, i després l'hoteler. Que l'hoteler, de fet, és el que treu partit i que treu partit
dels morts, fins i tot, amb aquest turisme funerari, no? Que sembla que cada vegada doncs va augmentant. No vull llegir, no sé, un article en un diari, no sé si és el Quim Monzó, parlava d'Ucraïna, i clar, és una cosa que d'aquí uns anys podran tenir molt turisme funerari, en el sentit dels morts que hi ha actualment, dels edificis que destrueixen, quasi que ho feia així bastant irònicament. No? Bé, el pagès i l'hoteler, i com de fet el qui n'ha tret partit, el més puixant és l'hoteler, és el turisme enfront del pagès. També la qüestió femenina, és a dir, la qüestió del paper de la dona que ha canviat molt, són les dos dones les que organitzen aquesta última trobada i paguen després les dones, vull dir, paguen les filles, és a dir, en certa manera la filla de la Genoveva, que fa esport, que és divorciada, i que és una dona autònoma, és molt diferent a la Genoveva, que era la mare, que volia ser la mare ideal. I després algú m'ha dit que per què la vaig matar, la Genoveva. Potser estira massa la corda de la maternitat en aquest sentit, sabent com havia tingut problemes ja al començament, al primer part, diríem, i en canvi l'altre no ho supera. De totes formes, té una vida feliç, és a dir, ella que havia somiat tornar al poble i com a pubilla ara hi torna, però curiosament o paradoxalment quan ja està destruït, si no s'hagués destruït no hauria tornat, no? Vull dir, guanya té tots aquests anys feliços, també que en fi no hauria fet el salt tampoc de trencar amb son pare, que la té en certa manera esclavitzada, tot això li suposa aquest alliberament. Què més? No sé si hi ha algun altre assumpte, si no ho donem tancat aquí. Sí. Sí, les visites a les tombes dels escriptors, també, o tot el que sigui, també tot el que hagi passat realment. Doncs ara, en fi, totes aquestes sèries sobre els crims, no? Això va passar tal. Llavors, sembla que això potser atreu més ara que potser la mateixa ficció. Bé, però això també solen ser a vegades modes passatgeres. Vull dir, això potser d'aquí 50 anys serà molt diferent. Molt bé, doncs, gràcies per la vostra atenció i, en fi, i fins una altra, espero que aquí en aquesta catedral de la cultura, que és el Comú de Particulars.